estem molt contents de continuar recolzant-lo perquè és, sense lloc a dubte, un dels esdeveniments més importants que es coneixen, perquè n'hi ha qui me diu de la península, i de fora coneguem algú que porta 62 edicions, jo no en conec a cap. Grani és fruta granissada, és l'únic 100% natural. A més, avui en dia estem en transició a ecològic, ja tenim algunes referències en bio. Nosaltres som professionals antes de que nasguera jo, vull dir, perquè el nostre producte ve de molt enrere. Avui en dia és que duguem el testic del que començaren els nostres avis, continuem en la màxima exigència, en el màxim interès en perseguir el poder oferir el millor producte que siguem capaços a la societat.